aquí lo que s'estudien és temes de millores de temperatura a nivell tèrmic, millora de lo que és l'efecte de l'illa de calor de les ciutats, després es faran unes proves també a nivell de producció. També recentment s'ha incorporat un estudi sobre lavandes, a veure quina és la lavanda que va millor, i les dades que surtin d'aquí ja serviran per qualsevol altre projecte que es vulgui fer de coberta. La Universitat Pompeu Fabra és una universitat urbana i l'única manera que tenim de posar verd és en aquests espais, no? O en les teulades, en les terrasses o verticalment, i estem treballant per fer de la ciutat de Barcelona portar el nostre granet de sorra una ciutat una mica més sostenible, una mica més ecològica, i treballar per totes aquestes qüestions des del nostre espai. Però hi ha un tema de eliminació de lo que són tota la contaminació dels cotxes. Tenen una capacitat d'absorció de les emissions de CO2 també, que la sensació de xafogor disminueix com més superfície verda hi ha a les cobertes, i això interfereix molt positivament amb lo que és l'ecologia del propi sistema.